La consellera de Justícia, Interior i Administració Pública, Gabriela Bravo, ha visitat avui l'inici de les obres del que serà el nou jutjat de violència de gènere de Sueca. Como pudo comprobar, este va a ser el nou espai en el que s'ubicaran dos juzgats, de 6 juzgats que n'hi ha així en el partit judicial de Sueca, i d'esta forma anem a acabar en la situació insostenible que s'havia agravat com a conseqüència de la pandèmia. Suposa que un dia important, no?, per a la localitat de Sueca. Sí, la veritat és que tot el que són inversions i dotacions per a millorar un servei com el servei judicial per a nosaltres és més que important. Per tant, ens felicitem de que avui es firma l'obra ja, el replanteig d'obra, i la veritat és que com a Ajuntament puc dir que estem molt orgullosos, i també agrair a la Conselleria de Justícia, a la consellera, a la directora general i al jefe d'infraestructures, tota aquesta tasca i tot aquest seguiment que han fet de la problemàtica que teníem a Sueca per el tema dels treballadors de la justícia i també per el tema dels usuaris, que al remat no sols se trata de millorar les condicions dels treballadors de la justícia, que per supost que sí, però també per millorar la intimitat i els espais de les persones que necessiten d'aquest servei. Considerem que tinguem que garantir a les víctimes tota la seguretat, el confort, la privacitat i sobretot que el juzgat de violència de gènere tinga integrat també tots els serveis necessaris perquè tant jutges com fiscals i advocats puguen desplegar totes les actuacions necessàries per a atendre i protegir a les víctimes. Que Sueca necessitava, com has dit tot, necessitava un edifici així per poder acollir les necessitats dels usuaris, sobretot tindrà una part dedicada directament als xiquets, als menors. Sí, la veritat és que anem a tindre un espai Gesell, una càmera Gesell, que és un espai que a dia d'avui sols està en les capitals de província. Anem a ser pioners en aquest espai per a que aquests menors, quan vinguen o tinguen la necessitat d'estar així, no es troben en un ambient, entre cometes, un poquet hostil per l'edat, i així almenys que puguen estar més tranquils i poder estar així de manera que l'ambient que tinguin al voltant siga proporcional a la seva edat i puguen estar amb més tranquil·litat a l'hora de fer les declaracions pertinents. Sueca, que celebra que a partir d'avui tindrà un nou escenari de violència de gènere, un nou jutjat de violència de gènere així a l'Ajuntament de Sueca.